Aquest carret permet fer les compres de manera més còmoda i sense esforç gràcies al motor elèctric que du integrat. L'han construït membres de l'associació Esclatec, una entitat que treballa per la inserció laboral de persones amb discapacitat. Perquè el carret funcioni, han hagut d'aprendre mecànica i electrònica, i un cop acabat el producte, també a com vendre'l. Primer, no pesa res. Segon, va sol, amb un botó va sol, tens que donar el botó i ja va sol. Tercer, té 5 velocitat. El carret motoritzat s'ha dissenyat i construït en el Centre de Treball Especial Esclatec, ubicat al barri de Guinardó. Aquí hi treballen 14 persones amb diferents discapacitats i tots participen del procés global d'elaboració del producte. Es dissenyen productes perquè ho facin les mateixes persones amb discapacitat i per les persones amb discapacitat. És a dir, una persona que té discapacitat pot utilitzar aquests carros i alhora també ho pot fer, vull dir que és un valor afegit que té els tres factors. Són 8 hores treballant i tots els problemes que tens s'obliden. Tu només penses en treballar i està molt bé, és molt entretingut. El Mercar, tal com es coneix aquest innovador carret, és un projecte que rep el suport de l'Institut de Mercats de Barcelona. M'agradaria que de tota la gent de tot el món ens compressin els carros. Em faria una il·lusió. De moment ja han venut 32 unitats, en estants a mercats com aquest de les Corts, en fires o per internet.